Durant segles ens han menyspreat. Ens han dit que la nostra cultura és de segona, que la nostra llengua no té futur, que la nostra història està feta de derrotes. I ens han estigmatitzat, prohibit i perseguit. Però sempre, sempre, sempre hem sobreviscut. Si algú sap d'històries difícils és la nostra gent. La nostra herència és la lluita inesgotable. El combat desigual que es lliura des de baix, dia a dia, carrer a carrer, de manera anònima i humil, però incansable. I en col·lectiu hem après que la nostra força som nosaltres mateixos, que resistint avancem, que cooperant transformem, que sembrant recollim. I ara no oblidem d'on venim. Seguim sembrant. Seguim desafiant impossibles. Sembra llibres. Som llavor.